En realitat no es tracta d'una novetat, però ha de dir-se que els valencians, des de quan són valencians, ha arribat no fa molt encara a la seva quarta edició. El professor Vicent Baidal, doctor en Història Medieval i investigador a l'Institut Universitari Europeu de Florència, ha sabut endinsar-se en aquest estudi empíric dels orígens de la identitat valenciana i ho ha fet tot partint de textos i evidències històriques dels segles XIII, XIV i XV. Una recomanable obra per a aquelles valencians i valencianes que no ens volem resignar a perdre la nostra identitat, que no volem deixar de ser poble, el poble que som, que no volem cedir a la dissolució ni a la indiferència. Recomanabilíssima lectura d'aquesta obra del professor Vicent Baidal, editada per Editorial Afers.